Vaig a contar-vos una història que em va passar a mi així en el Balac. Jo vaig a treballar en gent del Balac, que estaran per ahir. Un saludo, amiguetes, un saludo revolucionari. El Balac dels Orells. I un dia anava passejant per allà a la Goletxa i em va passar... Un dia! Passejant per l'Algoletxa, anava mirant cap a terra. Quan de sobte em va aparèixer un personatge que pareixia prou fet. Li vaig preguntar qui era i em contesta. Hola, sóc Pere i sóc un arbre. Vivia amb Anselmo i Lluís. Hola! Fins que un dia vaig deixar de ser feliç! Ja no venien mai més, perquè sempre hi havia gent que no volien jugar al truc. Ni fer-nos la casalla, perquè sempre hi havia algú que s'atacava a la navalla. Ja se sap, inseguretat armeniana.
Brasil, és meu amigo Miguel, que é da Fundeza. Meu, se és de olvidar, meu, se tendes de celebrar, meu, de aplaudir, meu, porque está portado em sofá, meu, porque não me está deixando, meu, porque posso é parlar já, meu, que a certeza encara nos acabar, meu, porque o gol se torna a parlar. Que sea. Mira, agulleta.